I seguim aquí, a la sintonia d'Amposta Ràdio, seguim posant la ciutat al dia. El dèiem en començar el programa, avui visitaríem l'Escola d'Art i Disseny d'Amposta perquè allí es realitzen diferents tallers dintre d'aquesta iniciativa que es diu Més Esardi. Ho parlarem amb Georgina Bosch, que és la directora de l'Escola d'Art i Disseny d'Amposta, i també amb Núria Romeu, que és una de les responsables d'un dels tallers que es realitzaran. Saludem a Georgina. Georgina, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. I també a Núria. Bon dia, Núria, què tal? Hola, Núria, me sentes? Molt bé. Bueno, pues escolta'm una cosa, anem a parlar primer que res del que és Més Esardi, que és aquesta iniciativa que feu des de l'Escola d'Art i Disseny. Pues bueno, Més Esardi és formació artística variada que obrim a la ciutadania, fora dels cicles reglats que fem al matí. Per la tarda obrim i oferim tallers i monogràfics oberts a aquells que tinguin inquietuds artístiques i que els hi apetisca formar-se. Molt bé, per tant, Esardi té una part del matí que és per als alumnes i per en aquest ensenyament, i l'altra és per a la ciutadania que vulgui fer art, diguem-ho així, eh? Sí, que els vulgui expressar lliurement. Molt bé, i està obert a tots els públics, que s'ha de fer per tal de poder assistir en aquest Més Esardi, en aquests tallers? Bé, està obert estos tallers que oferim ara a partir de 16 anys. Bueno, si vingués algú de 15 podríem estirar-ho, però en principi és a partir de 16 anys en avant. I bueno, simplement poden trucar a l'escola o enviar un correu i mostrar el seu interès en inscriure's al curs. I ja està, i simplement això. I ens posem en contacte amb ells i si hi ha prou gent, doncs s'inicia el curs. Molt bé, heu decidit fer dos tallers, eh? Un sobre il·lustració i l'altre de mosaic de vidre. Per què aquestes dues especialitats? Mira, l'any passat vam començar amb Més Esardi en introducció a la il·lustració i teníem la intenció de que bueno, la gent que s'hagués format en este taller o en este monogràfic d'il·lustració pogués fer una continuïtat, és a dir, que pogués formar-se i avançar en este ensenyament, en esta disciplina. Igual va passar una mica en lo de vitralls, que també se va fer un curs curt i es va fer un portaespelmes, i també teníem la intenció de que la gent que s'havia apuntat pogués continuar. Al final, bueno, continuaran, però hem tornat a fer introducció a la il·lustració per a tots aquells que l'any passat no es van poder apuntar o no sabien que oferíem esta oferta, per a que puguen començar aquest any i continuar ja després de Nadals en la continuïtat d'il·lustració. Molt bé, després de Nadal continuaran aquests tallers, eh? Sí, més avançats, sí. Molt bé, anem a parlar una mica amb Núria Romeu, perquè és la responsable d'aquest taller de mosaic de vidre. Núria, explica'ns una mica què és un mosaic de vidre i com se treballa. Molt bé. Bueno, pues el que farem en este taller, els alumnes podran aprendre a fer això, a fer un mosaic. I l'única diferència entre el que farem i un mosaic tradicional és que en lloc de fer servir pues, rajoles o petites peces de ceràmica esmaltada, farem servir vidre artístic. El vidre artístic és el mateix que es fa servir per a crear vitralls. I en lloc de treballar pues, en vidre transparent o translúcid, treballarem en vidre opac, perquè treballarem sobre una base. Molt bé. Tu ets alumna de Esardi, has après a fer això a Esardi? No, no, jo em vaig formar a Barcelona. A Barcelona, i per tant et dediques a aquest tema. Sí, me dedico a la vitralleria, sobretot. A la vitralleria. I és complicat això per a les persones que els vulguin apuntar? És, No, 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 no requereix d'experiència prèvia. Aprendran a tallar el vidre per a ajustar les diferents peces al seu disseny i, si cal, pues, a polir-lo per a ajustar millor i no té cap complicació. Després ho feu plomat o com ho feu? No, és en mosaic, és en massilla. S'enganxen les diferents peces sobre una base i llavors ficarem massilla entre les peces per a conformar el disseny. Molt bé, també ho pot fer qualsevol persona, des sí, de sí, sí, 16, sí. 15... Sí, sí, qualsevol edat, no requereix experiència, qualsevol que tingui ganes d'aprendre i de passar un bon rato. Doncs ja ho saben, aquelles persones que tinguin inquietuds de treballar al vidre, de fer aquests mosaics d'aquests vitralls amb Núria Romeu, poden posar en contacte amb l'Escola d'Art i Disseny, que també farà aquests monogràfics sobre il·lustració, que suposo estiran a càrrec de Georgina, no? O no? Los realitzarà el mateix il·lustrador que ho va fer el curs passat. Serà el mateix. Sí, Agustí Sousa, que ell sí que es va formar a Esardi i després va continuar a la Massana i ara també és actualment professor de la Massana a Barcelona. I us farà ell el taller, el monogràfic d'il·lustració. I en què consistirà aquest monogràfic? Bueno, al final és una introducció a il·lustració, a aprendre diferents tècniques, per tant, recalco que no és necessari saber dibuixar, que molta gent diu, no, és que jo no en tinc idea de dibuixar, que no els hi faci que temor, perquè al final és
experimentar i aprendre tècniques il·lustratives. Per clar, però si no tinc idea de dibuixar, doncs pues, he d'aprendre's alguna cosa, no? Exacte, sí, però que al final expressar-te i aprendre com en el teu traç, sigui quin sigui el teu traç, pots tindre resultats molt, sí, eh? Molt xulos. Perquè hi ha il·lustracions de molt divers tipus i no tenen per què ser tan figuratives, sinó que poden ser totalment personals. Les persones que es vulguin apuntar, com deia, s'han de traslladar a Sardi i apuntar-se. De quin cost té aquesta Mira, iniciativa? Els tallers, el monogràfic d'il·lustració serà tots els dimecres a partir del dia 2 de novembre. Això és ja? I això és ja, sí. Per això que qui vulgui animar-se, ja. Seran de 4 a 7 de la tarda, són 3 hores, tots els dimecres, fins al dia 25 de gener. Pararem a Nadal, respectarem les festes escolars per un tema d'ajust del centre. I bueno, són 10 sessions que són un total de 30 hores. Molt bé, i tenen, quin cost has dit que tenien? Són 150 euros tot el monogràfic. Monogràfic 150 euros, monogràfic d'il·lustració. I el de mosaic de vidre? El de mosaic serà tots els dimarts. I té un cost, espera, que el cost eren 60 euros el taller, però 67 de material, perquè aquí entra sí, bueno, el plat i el vidre. 127 euros, en definitiva. Que sí, sí. Perquè, clar, jo us volia preguntar això, el material, jo no sé si el d'il·lustració se necessita molt, però el de vitrall, sense dubte, sí que se necessitarà, no? Sí, el de vitrall és més complex. I el porteu vosaltres, el material? Sí, sí, sí. A través d'aquest pagament de 67 claro. euros, que és el que val el vitrall, la massilla i tot el sí, que... Sí, està tot inclòs. Tot, aquesta no és la primera vegada, com deies tu, ja s'han fet alguns cursos que han tingut èxit, Georgina? Molt, sí, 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 sí. Vam omplir tant els de vitrall com el d'introducció a il·lustració i també vam fer un monogràfic de pintura i se va omplir, o sigui que molt bé, i el resultat, la gent va estar molt contenta i els resultats van ser molt... Clar, és que és així. I a més, això també suposo que, tal com estaves explicant, les persones que ja han fet un curs, aquest es poden apuntar per millorar-ho? O són sí. cursos d'iniciació com que els ja els van fer? Estos que fem ara són d'iniciació. O hi ha diferents nivells? Clar, ara oferirem diferents nivells. El que fem ara d'aquí a Nadal és introductori, per tant, és l'inici, és el principi de tot. És a dir, este ja l'han fet les persones que l'han fet, no? Exacte, els que van fer l'any passat van fer este. En tornada de vacances de Nadal hi haurà il·lustració nivell 2 i a continuació tècniques humides. O sigui, és com una evolució de la il·lustració. Que aquí podran participar ja els que van fer la primera experiència. Exacte. Sí. Diguem-ho així. Va. Sí. Va pujant de nivell. No sé si voleu afegir alguna cosa més respecte a aquesta iniciativa de l'Escola d'Art i Disseny d'Amposta, més de Sardi, amb aquest monogràfic sobre il·lustració i el taller de mosaic en vidre. Vale, jo, si de cas, com que no hem parlat dels dies del taller del mosaic de vidre, vale? Los dic ara perquè la gent també es faci... Bé, en dimarts, en dimarts. Seran tots els dimarts, sí. Començarà el dia 22 de novembre. Seran el 22 i 29 de novembre, i el 13 i el 20 de desembre. Són 4 sessions de 3 hores. Molt bé, doncs 4 sessions pel taller de vidre a partir del, crec que m'has dit, 22 de novembre, i el d'il·lustració comença ja, el proper dimecres, no? Sí. Fins al, recordem-ho? Fins al 25 de gener. Molt bé, de totes maneres, si voleu més informació, us podeu dirigir directament a l'Escola d'Art i Disseny, que està oberta als matins, estan donant classe, ells donaran la informació per a poder-se matricular en aquests cursos, el cost, els dies, les hores i tot el que calgui saber. Alguna cosa més, Georgina? No, de moment no. Deixarem les coses que tenim preparades per a més endavant. Molt bé, doncs ja saben, està oberta aquesta iniciativa de l'Escola d'Art i Disseny, més és Sardi, ja s'hi poden apuntar. Gràcies, Georgina. Gràcies, Núria, que tingués una feliç jornada, que és que tot un èxit. Moltes gràcies. Adéu.